dia a tots, yogis. A mi m'agradaria treballar avui la fluïdesa, deixar anar el cos i anar sentint com a poc aquest cos va canviant, va modificant. Nosaltres tenim molts elements dintre nostre: terra, foc, aire, èter. Està en tot el que nosaltres ens envolta. Llavors, gran part del nostre cos tenim aigua, som gran part d'aigua, doncs anem a fluir com l'aigua. Anirem poquet a poquet sentint i deixant anar, que tot flueixi. Començarem a la terra i començarem amb les cames abraçades al pit, la barbeta avall. Connecta aquí amb la teva respiració des de l'estómac i respira i observa la part de darrere en connexió a la terra. I aquí deixa't fluir, deixa't sentir. Respirant des de l'estómac, des del plexi solar. Des d'aquí agafarem una mà a cada genoll i anem a mobilitzar aquesta pelvis. Inspiro amunt i obres. I a l'exhalar, estira braços, avall tanques. I inspiro amunt, exhalo, a baix, sentint el cap del fèmur dins del teu maluc com roda. Inspiro amunt, exhalo, a fora. Inspiro amunt, exhalo, a fora. Al revés. Inspiro a fora, exhalo quan tanco amunt. Inspiro a fora, exhalo quan tanco a dins. Última. Inspiro a fora, exhalo quan tanco amunt. Inspiro, estiro cames en flex i braços, exhalo, fluixo. Inspiro, flueixo amunt, exhalo, flueixo a baix. Inspiro, connecto a dalt, exhalo, fluixo. Mantenc l'estómac a dintre. Inspiro amunt, exhalo, fluixo. Inspiro, última, activo, queda't aquí, respira, aixeques el cap, allarga i respira aquí. Exhalo, baixo les mans als costats, mantén aquí, respira, allarga el cap, sent l'estómac. Respira. Exhalo la cama esquerra, baixa, no toca el terra i inspiro, pujo. La cama dreta, baixa, no toca la terra i inspiro, pujo. Un cop més a cada banda, fem l'aire, inspiro, allarga el coll i exhalo, inspiro, doblego. Te'n vas al costat, genolls al costat esquerre, el cap al contrari i el braç dret l'obres i et quedes aquí en torsió, respira. Inspiro, torno al centre i els meus genolls se'n van a l'altre cantó. Obre el braç i gira el cap al contrari dels genolls. Respira el pulmó esquerre que s'obre, connectant els dos omoplats a la terra. Inspiro, torno al centre i ens anem amunt i ens posem de genolls a la terra a poc a poc.
de mans i genolls a la terra, com sempre, el gat i la vaca. El gat amunt. Inspiro, obro, allargo, exhalo, tanco. Inspiro, obro, última, exhalo, tanco. Inspiro, obro. Giro els peus cap a dintre, les mans sota les espatlles i des d'aquí, amb el melic molt fort cap a dintre, inspiro, pujo amunt, mantén aquí, allarga les espatlles de les orelles i mantén l'estómac a dintre. Respira. 1, 2, 3, 4 i 5. Afluixo. Afluixa peus, cap darrere, les mans llargues a davant. Aquí respira. Obro una mica els genolls. Des d'aquí, sense moure les mans, exhalo aquí, inspiro davant. Exhalo darrere, sense moure mans. Inspiro davant. Exhalo cap baix darrere. Allarga a poc. Flueix. Sent com es mou. Inspiro. Exhalo darrere. Allargo. I des d'aquí, sense moure les mans, ens anem a la roda. Des de darrere, inspirant, anem reptant. Repto. Vora de la màrfaga, del mat, i una mica més enllà de les mans, esfínter a dintre, estómac a dintre i trec l'aire. I anem rodant. Inspiro recto per terra, molt a prop de la terra. Inspiro amunt, hop, i darrere. Observa la teva esquena. Inspiro, exhalo darrere. Intenta mantenir el melic a dintre. Inspiro. Exhalo. Observa les espatlles. Inspiro. Exhalo darrere. Inspiro, última. I darrere. Afluixo les mans. A Balasana, descansa. Afluixant el front, el tercer ull. Observa la teva energia, observa com flueixes. Respira. Ens anirem amb les mans a la terra i des d'aquí ens anem en moviment. Mans ben obertes, els 5 punts, 5 dits ben oberts, a sota les espatlles, el melic a dintre i des d'aquí. Inspiro la cama esquerra amb flex, allarga el cap no penja i exhalo, la porto al costat, l'arrelo a terra, inspiro amunt braços, inspiro, exhalo, baixo a terra, inspiro, recullo la cama. Repeteixo. La cama torna al costat, inspiro, allargo, exhalo, a terra, 2, repeteixo, sempre la mateixa cama, inspiro, amunt, exhalo, a terra, 3, inspiro, amunt, exhalo, a terra, 4, inspiro, amunt i exhalo, a terra, 5. I des d'aquí torno, genoll, peu en terra, inspiro gran i exhalo, me'n vaig al costat, allargo, inspiro al centre i porto la mà esquerra al costat i intento allargar el costat dret. Inspiro,
torno al terra, genolls al terra. Des d'aquí, gat i vaca, vaca, inspiro gat, vaca, exhalo, gat. Estic al revés avui, Inspiro, vaca, exhalo, gat. Ens anem a posar de cantó. I posaré així perquè m'hi veieu bé. I des d'aquí, estiro la cama dreta a darrere, amb flex. I aquí, amb flex. I porto cama al costat. Inspiro, allargo, exhalo, a terra, recullo, una, inspiro, amunt, allargo, exhalo, dos, cama al costat, inspiro, exhalo, tres, inspiro, amunt, exhalo, quatre, inspiro, amunt, exhalo, cinc, inspiro, al costat, inspiro, amunt, me'n vaig, al costat, allargo, inspiro, al centre, la mà a la dreta i baixo. Inspiro, al centre, exhalo, recullo i Balasana, et quedes aquí. Afluixa, respirant. Aquí respirant, observa't tota l'energia i com flueix tot. I porto les mans davant, allarga, a Balasana mitja, estirada, respira aquí. Respirant. Inspirant profundament, allarga les mans a davant i ens anem al Mukasana. Anem al perro boca abajo, activa una cama i activa l'altra. I vaig portant energia d'un costat a l'altre, les mans no ben enganxades, els palmells, una mica dintre, i allargo una cama, i allargo l'altra, i respira, i vaig portant energia d'un costat a l'altre. De genolls a la terra, darrere, allargo, peus girats, inspiro, planxa, surto, exhalo, darrere, el peu boca abajo, genolls a la terra, baixo, inspiro, me'n vaig a la planxa, exhalo, me'n vaig al peu boca abajo, inspiro, genolls a la terra. Torna. Ho fem. Hem fet 2 efectes més. Darrere, trec l'aire. Inspiro. A planxa. Exhalo. Darrere, a peu boca abajo. Inspiro. Avall. Trec l'aire. Inspiro. Planxa. Exhalo. Pero boca abajo i genolls a la terra. Baixo, última. Inspiro, surto, planxa una mica dintre, exhalo. Pero boca abajo, exhalo, genolls a terra, Balasana, descanso i afluixo. Respiro, afluixo, respiro, inspirant, portem el pes a sobre dels peus, els empeines, i des d'aquí observo tota aquesta energia, tot com va fluir a poc dins teu. Què és el que ha anat canviant?
canviant. Respiro. I visualitza el mar o aigua que va fluint, que es mou molt lent. Respiro, movem el cap, poquet a poquet, enganxant aquest gatell per darrere. I torno al centre, me'n vaig a la cantó. Respira. I des d'aquí inspiro amunt, gran, amunt, exhalo i baixo darrere. Inspiro amunt, gran, i exhalo darrere ronyons. Inspiro, deixo amunt, i a l'exhalar baixo a terra. Última. Inspiro amunt i creixo. I exhalo a terra. I des d'aquí, poquet a poquet, anem a portar la cama dreta, davant, molt a davant, a les mans. Vigila la teva ròtula per darrere. Assegura't que no s'ha enganxat, que la tens suelta. I des d'aquí portarem el braç esquerre amunt, respira, i a l'exhalar, estira cap. Inspiro davant, estira els os, exhalo, afluixo. Inspiro, estiro els os, exhalo. Inspiro, torno, i exhalo. Afluixo. I queda aquí amb les dues mans amunt, inspiro amunt. Respira, la mà dreta se'n va darrere i giro. Al costat dret, torno al centre, enllaço les mans, me'n vaig a un costat. Inspiro, al centre, i me'n vaig a l'altre costat. Mans a terra, giro peus. I me'n vaig a fer boca abajo. Recuperem aquí els meus malucs. Respira i mou aquestes cames i aquest maluc. Respira baix. És la cama dreta, esquerra, perdó, que la portem davant les mans, genoll a la terra. Assegura tant aquesta ròtula que no està enganxada. Estira. Assegura també, respirant aquí, mà a sobre del genoll, pes a davant. I des d'aquí inspiro amunt, exhalo, baixo. Inspiro davant, exhalo, al centre. Inspiro davant, exhalo, al centre, en compte. Inspiro, davant, exhalo, al centre. Dos més, inspiro, davant, exhalo, al centre. I última, inspiro, davant, exhalo, al centre. Recorda sempre de portar alguna cosa sota dels genolls si et fa mal. Des d'aquí, mans, inspiro amunt, i me'n vaig a un costat, allargo, inspiro al centre, me'n vaig a l'altre costat, i mans a la terra, giro peu, i me'n vaig darrere. I allargo darrere, respira. Respiro darrere, apero boca abajo, obrint aquestes espatlles, inspirant profundament la cama esquerra, la portarem amunt i a davant de les mans. Porto la mà dreta, costat del peu i giro. Baixo el cul, no queda a dalt, baixo i des d'aquí la mà esquerra amunt. Respira. Exhalo, mans a terra,
però boca abajo, torno darrere, assegura't que les mans estan ben enganxades, respiro aquí, el cap molt avall, i aixeco la cama dreta per darrere, i inspiro, amunt, i exhalo, davant, a la mà, genoll, ben estirat, és la mà esquerra que porto al costat del peu dret, giro estómac a l'altra banda, assegura't que el cul no puja i allargo aquí. Exhalo, mans al terra i recupero darrere. Respira. Genolls a terra i em vaig apalassant-me. Descanso darrere. Respiro. I a poc ens anem tombant a terra. Anem a l'esfinx, anem a portar els colzes a sota de les espatlles, creixo aquí, no quedis aquí baix, creix, allarga, cames juntes, observo la força on patim darrere i respiro aquí. Ajupo el cap avall i inspiro amunt, recte, exhalo, el cap avall. Deixa caure el petell i inspiro amunt, no et quedis avall, allarga, l'última quieta baix, respirant i allargant aquestes cervicals, afluixar les espatlles, portem la galta dreta al terra, des d'aquí respira i flueix sobre la terra. Inspirant profundament, la mà esquerra la portaràs a baix, al terra. Amb l'ajuda de la mà dreta portarem la galta esquerra al terra. Me'n vaig a buscar el peu per darrere, si puc. Si no puc, el deixo al terra o a l'aire. Però si puc, aquí me l'agafo i la mà dreta molt lluny, cap a la paret. Respiro aquí, observant aquesta torsió de columna. És molt gustosa. Respira. La cama esquerra està estirada. Hi ha una torsió important aquí i estira el braç avant. Exhalo, afluixo i deixo anar poquet a poquet i la galta dreta al terra. El braç dret allarga. Amb l'ajuda de la mà esquerra te'n vas a portar el peu esquerre al terra, a l'altre cantó, i l'agafes amb la mà. I la mà esquerra ben estirada. Respira aquí. Allarga aquest peu. Aquesta cama se'n va en torsió cap a darrere. Respira. Dos més, inspirant. I a l'exhalar afluixo i me'n vaig cap amunt. Dóna la volta i et quedes de panys en l'aire, abraça les cames, abraço les cames al pit i vaig al balancí, relaxant tota la zona lumbar. Afluixo aquí, respiro. Afluixant, respirant, deixant anar. Happy baby, anem a buscar els peus, poquet a poquet.
agafo el peu dret per fora, agafo el peu esquerre, igual que el nen feliç quan es troba els peus per primera vegada, obre pelvis i els genolls cap a les aixelles i respira aquí amb apertura de pelvis. Inspirant profundament, aixeques el cap a davant i tornes el cap al terra, respira, dona temps i respira i un petit balanceig de ronyó a ronyó, observant. Exhalo, afluixo, planta dels peus a la terra, molt lluny, t'apropes els peus a la pelvis i des d'aquí, inspirant profundament, anem poquet a poquet allargant el cap i ens anem al petit pont, que no s'obrin els genolls cap enfora. Allargo aquí. Talons que pugen, encara allargues més, talons que baixen. I des d'aquí portem les mans cap al sostre, en paral·lel es veuen els palmells i des d'aquí inspiro, obro, exhalo, tanco, peus ben arrelats, inspiro, obro, exhalo, tanco, inspiro, obro i exhalo, tanco. I vaig baixant poquet a poquet, vèrtebra per vèrtebra a la terra i afluixo els peus. Respira cada savasana. Reixo. Afluixa. Observa. Observa el ple d'haver mogut el teu cos, de com la teva respiració ha anat donant informació al teu cap perquè tot vagi més a poc, més engrandint. La teva respiració des de l'estómac ha anat fluint. I des d'aquí anem a un exercici de pranayama per allargar la teva respiració. I baixes les mans al terra, al costat del teu maluc. I ara inspirar, puja el braç dret i inspiro. I inspiro, és molt lent, i inspiro. I inspiro. I inspiro. I inspiro. Retenc. Exhalo i canvi de braç. Un puja i l'altre baixa, poquet a poquet. Exhalo. Exhalo. Esquerra, exhala. Exhala, exhala, i aquí, inspiro, canvi, inspiro, tot està relaxat, inspiro, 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 retenc, a pulmons plens, exhalo, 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 dret, inspiro, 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 retenc i exhalo, baixo les dues mans cap a la terra, exhalo. Observo, respiro normal. Ens anem amb els dos amunt. Inspiro, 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 inspiro. Retenc i eixampla tota la capacitat pulmonar. Inspira. Exhalo, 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 exhalo. Buit i buit. Inspiro, inspiro, amunt, inspiro,
inspiro, retenc, exhalo, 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 relaxo. Des d'aquí, respirant profundament, t'observes, respiro. I poquet a poquet ens anem posant asseguts a la terra. Quedes assentada a terra, respirant i observant realment aquesta fluïdesa a dins teu. Respiro aquí i observo. Esquena molt recta. Respiro. Tot està super relaxat, tot està deixat anar. No hi ha res tens. Fluixo aquí. I per acabar, acabarem amb 3 oms, cadascú al seu ritme, recorda. Inspirant profundament des del Muhara, poso el malic, inspiro. Somriu a la vida i dona gràcies a la vida perquè tot flueixi. I el bo que